Els àpats acostumen a ser els únics moments en què els hostes del monestir de Sant Pere de les Pueles es troben i comparteixen una estona. La resta del dia, l'hostatgeria del monestir és un lloc de silenci i tranquil·litat. El Climent, per exemple, acostuma a venir regularment. No hi dorm, només hi passa unes hores que aprofita per escriure, llegir o pensar. Em permet doncs, passar unes hores, normalment són unes poques hores, que intento que siguin regularment, si pot ser cada setmana, unes hores en silenci, una mica estar a trobar-me a mi mateix. Tinc una reunió amb mi mateix, que dic, aquell dia, no? El Miquel és estudiant d'enginyeria informàtica. No viu a Barcelona i, per tant, va haver de buscar un allotjament a la ciutat. El monestir ha trobat el silenci i la tranquil·litat que necessita per concentrar-se en els estudis. Sí que hi havia tòpics, no?, que de fet quan algun company m'ho pregunta, no?, hosti, tu on vius? Tu en un pis, en una residència, en un monestir, no? Hosti, però pots entrar i sortir quan vulguis, t'obliguen a anar a missa i tot això és fals, no? És un tòpic que hi ha. No exigim que la persona sigui una persona creient i practicant, fins i tot els estudiants, doncs, n'hi ha que no venen a cap celebració nostra, n'hi ha que sí, n'hi ha que participen. Però, i de cara a estar, doncs, bueno, el que sí que estem... O sigui, no és un hotel, això no és un hotel, ni un hotel barat com a vegades es pot vendre. Per tant, no és el nostre plantejament. Habitualment, aquest tipus d'allotjament l'han fet servir peregrins i persones religioses, però actualment les coses han canviat una mica. Principalment acollim gent amb persones que vinguin amb desig doncs, de pregària, de silenci, de trobar-se ells mateixos, i gent que vingui per estudiar. Al districte de Sarrià-Sant Gervasi, aquesta no és l'única hostatgeria. En total n'hi ha quatre, llocs on trobar la soledat i el silenci que escasseja les ciutats.